Bon dia, així des d'Albalà de la Ribera estem en plena competició de lo que és el concurs de polla d'àvia que es celebra avui així. Per a tots vostès, des del diari El Caçador i de News FM 98.7, anem a començar a fer un xicotet reportatge per a poder, a totes les persones aquelles que no heu pogut vindre a disfrutar d'aquest event, el que pugueu, mitjançant per la nostra pàgina, el veure i transmitir-vos el que així s'està vivint en aquests moments i les entrevistes que anirem fent. Vinga, ara en seguida tornarem i ja anirem ficant les cosetes i del guanyador, perquè ja tenim un guanyador, que ara en uns moments també faran la presentació. Bon dia, des d'ací d'Albalat, i tenim l'honor de tindre el nostre delegat, el president d'ací de València, Raúl Estebancano. Bon dia, Raúl. Què tal? Bon dia, com esteu? Pues a veure, en fi, la teva opinió, com s'està desenvolupant també el que és la prova esta, que és un event molt bonic i per a disfrutar, i el que transmetisses als nostres oients. Bueno, pues, per a ser sincer, us tinc que dir que és la primera vegada en ma vida que jo veig això, perquè jo realment el que ha caçat tota la vida és a la perdiu, el tordet, però no soc caçador d'aquàtiques i la veritat és que ha sigut una experiència increïble. Me pareix que és molt emocionant el veure gossos com se llancen a l'àvia, com agarren la polla, que pràcticament és el gos el que ho fa tot. I crec que ha transcorrit tot d'un modo molt ben organitzat, tot molt tranquil, no ha hagut cap incident, o sigui que ideal, un ambient genial, ha sigut una bona experiència. Correcte, és la germanor i és una experiència per veure també els animals que estan treballant, agarrant les polletes, en fi, és digne de veure. Bé, doncs Raúl, te deixem disfrutar de l'event i en fi, ja te tindrem en casa també el programa i així. No me'n puc anar, perquè... Quan aniràs content? Un plaer, estarem a fora. Vinga, adéu, bon dia. Bon dia. Així tenim el plaer de tindre el nostre delegat d'Aquàtiques, José Badia. Bon dia, don José. Hola, bon dia. En fi, ell és el que està en el tema i que transmitir-nos com s'està desenvolupant el que és la prova i la seva opinió de l'event que està fent. Molt bé, doncs sí, com bé has dit, és, diríem, la festa gran per als caçadors d'aquàtiques. Esta prova està desenvolupant-se molt bé, de fet, ja tenim campió i tot. Han entrat ja, crec que són 6 equips, tots en 5 peces, l'únic que no m'he entrat un en 5 peces vives, i els altres tots un en totes mortes i la resta en 4 vives i una morta. Però molt bé, com bé has dit, és un event que està desenvolupant-se en total cordialitat i total companyerisme, que és el que toca i el que hi ha que transmetre a l'opinió pública. És una espècie que no és cinegètica, però se mos deixa casat, pertany a l'agricultura. De fet, se pot veure que n'hi ha moltíssimes i si no fos per aquestes actuacions, la veritat que al final els cultius resultarien molt més perjudicats que... Correcte. No obstant, també dir-los als oients que a part de disfrutar d'aquest event i tot, també, que José Badia mos ho confirmarà, també és un treball fet, considerem a la trastenda, de que les sèquies se netegen, de que, en fi i al cap, el manteniment que estem fent vol dir la imatge del caçador, que realment som els majors ecologistes, els que estem també duent el nostre gra d'arena, en companyia de llauraors i de pescadors, en fi, de tots el que ens envolta a l'Albufera, de conservar aquest paratge natural per a poder disfrutar actes com este, perquè també haureu fet aquesta feina de neteja, de control, en fi, de que tot estigui a punt pel dia d'avui. Sí, i lamentablement nosaltres el que més desitgem és això, que la vegetació, tant en sèquies com en camins, quan més abundant siga millor per a més filtrar de les aigües i per a recrio i protecció de les espècies.
Després també tenim el problema de la lluminotècnia, que avui pues, totes les poblacions tenen molta il·luminació i tot això són barreres naturals que evidentment ens beneficien a tots. Filtren l'aire, filtren l'aigua, donen protecció als animals i nosaltres pues, també tenim un hàbitat molt més coherent que si està tot pelat. I de fet nosaltres, des de la nostra societat, que és la Societat de Caçadors de Sueca, tots els anys, ja portem 5 anys, que fem replantació de lliri groc, que és una espècie autòctona, que evita l'erosió de les motes, dels màrgens, per el cranc americà, el cranc roig que n'hi ha, i dona pues, moltíssima més vitalitat a lo que és el parc. Sí. Entonces nosaltres el que velem i pretenem és pues, tot això pues, fomentar-ho i deixar que les séquies i tot estiguen quan més poblades de vegetació millor. Molt bé, pues, com sabem que estàs molt ocupat també en les que estan entrant i això, t'anem a deixar, no obstant, si vols unes últimes paraules per als nostres oients, què es diries? Ahí en la càmera, pues, que, ja que te van a veure, pues, què es diries per a que quan se torni a fer este event, pues, això? Pues això, dir que la participació ha sigut molt bona enguany i que esperem que els pròxims anys pues, puguem fer així o més gran, no? La participació, fer eco de lo que és això, este event, i animar-los a tots a participar i per a que puguen vindre a veure-ho perquè és un espectacle digne de veure. Molt bé i moltes gràcies. A tu, José María, encantat i gràcies per haver-nos convidat a aquesta prova. Sí, home, sí. Bon dia, així ja... Jo li ho he dit a l'home, jo estic cridant a la finalització de l'event de Polla d'Òbvia que s'està celebrant en Albalà de la Ribera i aleshores pues, ja tenim el guanyador d'esta competició. Bon dia, Ximo. Bon dia. Com has vist el que és la competició? Conta'm un poquet el que has sentit, com ha funcionat, l'animalet també, com ha treballat i presenta-mos-lo també. En fi, una pinzelladeta de tot l'event i el que pots transmitir als nostres oients i ja es que mos veurà. Molt bé, doncs, primer que res dir que l'organització i tota la gent que participa és gent, hi ha un ambient molt sa, la gent se porta superbé, és gent que li agrada la caça en gos i sense arma i bueno, hi ha un ambient molt familiar, d'amics i nosaltres ja reconeixem i en quant a lo que ha sigut el concurs, pues bueno, tinc la sort de poder guanyar, la gossa s'ha portat molt bé i bueno, tenim també la sort del campió, que és important. Correcte, perquè de quina societat és la que representes? Nosaltres som de Massanassa. Molt bé, de també n'hi ha que dir que som els únics de Massanassa que animem al resto de caçadors de Massanassa que vinguen i a que participen. I bueno, i en fi, a tots més gent de les comunitats que vinguen i a que facin possible més anys. Correcte, pues Ximo, ara també vaig a presentar, bueno sí, això també, el nom de la gossa, quina gossa, com li diuen a l'animalet guanyador? La gossa li diuen Gana, és filla d'una gossa que ja tinguérem, que la mare és labrador, i el pare és setter, els dos gossos eren nostres. Bueno, i és una cosa que tenim des de que naixé. Sí, sa mare ja va ser campiona en la 13 edició, que és una ciutat, i bueno, entre bona raça d'ella. Molt bé, doncs també vaig a presentar ja, gràcies a aquest home, que és el que realment t'haurà transmitit aquesta afició. Exacte. Vol dir, així tenim al pare de Ximo, el Ximo també, i com ha sentit vostè que el seu fill sigui el guanyador de la competició i viene a Estoy muy orgulloso y eso pues costa hasta luchar y es que tendrá mucha paciencia, enseñarlos y yo pues a mis días saben de mi desecho de la afición. Correcte, que és realment, igual que jo també, des de xicotet de mon pare, jo soc de Silla, i vamos, sempre m'ha dut avall i hem mogut i coneguem per l'Albufera, pues així. Y vamos, entonces, pues claro, es de on se transmitís, y es, señores oyentes,
pues és això el que tenim que anar potenciant, d'agarrar els nostres fills i passar-los aquesta cultura tan bonica que és l'art de la caça i el cuidar el nostre paratge. Pues enhorabona a tots, i res, ara després estarem a l'entrega de premis i a celebrar l'event. Vinga, adeu. Gràcies. José Arnau, un altre competidor de la prova d'avui de Polla d'Àvia en el Balat de la Ribera. Bon dia, José. Hola, bon dia. Pues, en fi, és comentar-nos un poquet com ha sigut això, ja que sabem que també has entrat el segon en l'entrega de les teues peces, i en fi, comentar-nos un poquet com ha anat i també algo de l'animalet, que és el que realment també és el que treballa, que es xofa i el que fa la feina. Pues molt bé, pues la gossa no res, és una dracta, joveneta, encara té 2 anys, però l'inconvenient que hem tingut és que hem d'entrar les 5 mostres. Entonces no mos contaran a punt igual, però és una cosa que ja sabies. Antes de vindre a seguir ja sabia que vives sense que ja són les regles que n'hi ha, i si les vols agarres, i si no, no. Correcte. Bueno, això també serà qüestió d'anar treballant també a l'animalet per a que vagi, que no reprete molt la cacera, no? Sí, però ja ho he intentat, però me pareix que no va tot això. Però bueno, és el que hi ha. No obstant, José, la qüestió és disfrutar de veure els caçadors que se veiem també, que no sols quan deixem en el marge i en l'escopeta, sinó que tenim aquests events i ens agrada veure-nos, saludar-nos d'any en any i això, enhorabona de la prova que has fet i esperem a veure els resultats i que siguin positius. Vinga, adéu. Bon dia. Així ja en la competició de Polla d'Àvia ja tenim un guanyador. Bueno, guanyador tampoc és exactament, no? Falten que entren els demés competidors, però ja ha entrat en el cupo i en el que requereix la prova, no? Bé, tenim així Amadeu Moll. Bon dia. Bon dia. Tu eres de la vila d'ací al voltant, o d'Albalat, o a quina societat perteneixes? A la societat d'Albalat. Molt bé. I què mos dic? Perquè t'han vist vindre en una cara de velocitat també per anar ja a la taula on està el jurat i tot, per presentar les polles que havies capturat. I, en fi, als oients que tenim a l'altra part, com has viscut aquesta competició, com s'ha desenvolupat, la teva opinió personalment? Home, la meva opinió ha sigut per mi una bona prova, perquè en 30 minuts ha agarrat les 5 polletes, menys una que se coneix que l'ha repretat un poquet i l'ha matat a la polleta. Si no, ja va haver quedat el primer. Encara no se sap si queda el primer, segon, tercer o quart, depèn de la gent, però enguany estan males de treure. Correcte, també la dificultat... L'any passat en una hora ja en tenia bien 4 o 5 en 5, però enguany està costant més. Vol dir que sí que n'hi ha una dificultat, però en fi, s'ha dificultat també per a tots, no? Sí, és per tots igual. I per a tots els gossets, no? Perquè la gossa o el gos és... Què és, gosseta o gosset? Una gosseta. Una gosseta. Una retravier, i el nom, per així que la presentem, perquè... Duna. Lluna. Ah, Lluna. De 8 anys. Lluna, en 8 Ara ja està anyets, velleta. una retravier, que també tenim ja la foto, també, ja la podreu veure en la nostra pàgina. Bueno, doncs enhorabona, i res, anem a seguir disfrutant d'este event. Llavors l'any que ve estem així i fem igual de bé. Molt bé, gràcies a tu i a veure si podem tindre't en el nostre programa en directe perquè pugues també transmitir als oients com s'ha desenvolupat la prova. Vinga, adeu, gràcies. Senyora regidora d'Esports, Nàngela Alexandre, senyor delegat d'Aquàtiques de la Federació de Caça, en José María Nánchez, senyor delegat provincial de la Federació Valenciana de Caça, en Raúl Esteban Cano, Roman, l'enginyer que tenim nosaltres, que potser el tingueu de conèixer. A tots vosaltres, moltes gràcies per haver vingut al campionat, al 19 campionat de la caça de la Polla d'Àvia, sense gos i sense arma, i a l'Ajuntament. Antes de començar l'acte en si, voldria fer un reconeixement
a una persona que ha sigut assidu tots els anys a aquest concurs, tant en els primers anys com l'any passat estaria així, és d'Oliva, i li diuen Gaspar, que ha faltat. De Pego, perdoneu. Realment així era on anava a acabar el meu. Jo soc presentador de l'acte, presentar-nos a totes les autoritats que tenim així, però antes, com havia sentit algunes campanades, vaig a fer una xocoteta explicació de lo que és este trofeu. Molts no l'han dit, collons, que trofeu. Per a mi, personalment, que soc d'Albalat, té un gran significat. Això és el perímetre del terme d'Albalat. I això, que pareix que sigui una mosqueta que hi ha si baix, és el casc urbà. Mireu. Per així entre el riu Xúquer, que el tenim a 100 metres, i envolta a tot el poble d'Albalat. I volia ficar així plomes de collverd, però no em vaig trobar. I no sé si són sintètiques, però crec que són d'un tipus d'animal. Per què volia ficar collverd? Perquè el nom de la societat d'Albalat de la Ribera és un pato, és un ànec. I així en un tir d'haver mort, vulgarment diguem nosaltres en el nostre terror, dos pardals. Una representant el club que vos acollís molt amablement i l'altre el poble d'Albalat. Una copa serveix al final de macetero. No pregunteu a les vostres. Vaig a fer massa llarg perquè m'imagine que ja esteu com jo, una miqueta de fama a aquestes hores, i si algú no ni res, ja estarem desesperats per pegar un. Però, en primer lloc, agrair la presència del senyor alcalde, de la senyora regidora, que ens acompanyen en el lliurament, agrair, per supost, el recolzament, que es pugui fer la prova, crec que molt típica d'esta zona, jo no sabeu que són així, però és algo que entenc que és molt propi de vosaltres. Vull que sabeu el gran esforç que s'ha fet per part de Federació per a poder continuar en això, tant a nivell institucional, segur que ens posen prou traves últimament, com a nivell econòmic. El tema està complicat, venim d'una crisi, però bueno, s'ha fet l'esforç, volem que sapigueu que estem en vosaltres, que ens aneu a tindre al vostre costat i que sempre, per supost, el que faci falta estem a la vostra disposició. També vull agrair, per supost, a la societat, d'Albalat, del seu president, agrair, felicitar per l'organització. Crec que ha sigut tot un èxit de participació, d'organització, tot èxit perfecte. I espero que ho puguem repetir moltes vegades i estarem així tots, però puc comptar també amb la presència de Maria, que està sempre pendent de tot. Moltes gràcies i fins la pròxima. Senyor alcalde, senyora regidora, senyor president de la Federació, moltes gràcies per estar així. Moltes gràcies a tots per l'assistència. Comentar-vos que sí, és el 10è concurs. Això venim heretant tot des dels anys dels àrabs, foren els que ens introduïren aquest tipus de caseta així. El rei Jaume I fou el que ens heu donat ja per sempre, de moment, esperem que sigui això. Quan germanor de tots vosaltres, això és una pràctica que avui en dia està molt arraigada entre tots nosaltres. Pensem que deu continuar, avui en dia se caça la fulla, no és una espècie cinegètica, se caça per danys a l'agricultura. Ja heu vist avui, en la poca durada que ha tingut el concurs, que han sigut 2 hores, la quantitat de fulles que s'han agarrat. Això vol dir que n'hi ha moltíssimes. Per avui pense que si no paguem nosaltres, l'agricultura al final acabaria perjudicant-se i cada vegada més, i gràcies a aquests esforços tratem de mantenir aquest equilibri natura-societat, que és al fi i al cap el que es trata aquest tema. Res més, no vull allargar-ho més, simplement donar les gràcies a tots per l'harmonia i la repercussió que heu donat a aquest event i espero que en pròximes edicions puguem continuar i disfrutar d'esta companyia. Moltes gràcies.
enseñó mi padre a coger bien la escopeta.